Doncs mira, una de les novetats d'aquest any és que principalment es feia el sorteig abans de l'actuació i moltes colles treien el número de ben qui sortia primer o quin lloc volien sortir. Aquest any una mica farem que simplement es sortegi la primera colla, la colla de sortida. I a partir d'aquí tindrem un ordre establert alternant perquè així les colles no es molestin a l'hora de muntar pinyes unes al costat de les altres. La plaça es dividirà virtualment per la meitat, hi haurà 4 espais on es col·locaran les 4 colles i a partir d'aquí la meitat, dues a un costat i dues a l'altre, no coincidiran mai. O sigui, les dues colles d'un costat i de l'altra meitat no coincidiran mai a l'hora de fer pinya juntes. Només en canvi de ronda, que pot ser que les dues del mig coincideixin. I ja està. Aquesta és la novetat perquè moltes colles ens havien queixat que, clar, la plaça de la Vila és la que és i per agilitzar més la cosa és millor així, perquè les pinyes poden muntar més fàcil. Bé, nosaltres vam plantejar que la diada s'havia d'agilitzar tant al màxim com poguéssim i parlant amb Cultura, amb l'Ajuntament i nosaltres van sortir una sèrie de propostes i també alguna colla ens ho havia dit que a l'hora de muntar pinyes, clar, si coincidien les dues d'una al costat de l'altra es ralentia tot molt. I les colles, aquest últim cop que les vam anar a veure, molt favorables, o sigui, totes estaven molt d'acord en aquest canvi de dir, mira, potser s'agilitza alguna més, vull dir, les colles s'adapten, elles tenen ganes d'actuar per Sant Fèlix. Sí, és un sistema que en principi només el volem, en principi el provem nosaltres aquí a Vilafranca i, nosaltres ens vam llegir una mica les bases del concurs d'aquest any i d'allà vam treure una valoració, per exemple, el concurs també està establert l'ordre, no hi ha cap sorpresa, o sigui, tu saps quan et toca i tu vas a fer els castells màxims. Per tant, nosaltres volem que també al Sant Fèlix es facin els castells màxims i es guanyi el màxim de temps i, evidentment, ajudar les colles amb el que puguin. Nosaltres, a l'hora de, clar, estratègicament, en aquests canvis que implantem, pot ser que ens trobem amb fallos o errors, perquè potser hi ha un intent desmuntat i és en el moment aquest que ens trobem que seria potser per les colles una mica de problema, per saber qui va una darrere l'altra o on van. I al final hem decidit que hi ha d'haver una figura, ha d'haver una persona que coordini tot això. Clar, nosaltres des del balcó tampoc no ho podem fer. I aquesta persona parlarem amb l'Ajuntament, perquè també és una mica idea de l'Ajuntament, que sigui una cosa conjunta dels dos, que sigui una persona de Cultura o de l'Ajuntament mateix, o fins i tot mirar algú de fora que estigui ben vist, que sigui imparcial entre les colles i que determini perquè no coincideixin les dues alhora. La persona encara no la sabem, però quan la sapiguem la farem pública i parlarem amb les colles i ens reunirem amb elles. Falta encara determinar com ho muntarem, però aquesta persona estarà baix a plaça i abans de la diada segurament es reunirà amb les colles i juntament amb nosaltres i llavors decidirem. I ell serà l'encarregat de dir, escolta'm, mira, ha fet un intent desmuntat, ha fet un intent, la següent farem que sigui la de l'altra meitat per no coincidir a l'espai i que totes aquestes coses s'apliquin i el que necessitin les colles per haver-hi un contacte més directe amb els administradors, que no els hi falti l'aigua, que sàpiguen en tot moment si volen passar rondes i un pilar o el que sigui. Les colles ens van demanar, sobretot a la banda de Cal Pujol, que els hi costava molt entrar. L'any passat es van trobar la colla joves que hi feien una fila perquè el cordó justament tancava ja la columna. I aquest any el que volem és ampliar el cordó per la banda de baix, al carrer de la Cort de Vall, i fer que entrin amb molt més volum, molt més espai, entrin totes les colles. I per tant ampliarem per la part de baix del carrer de la Cort una mica més d'espai, més de cordó, més llarg. Nosaltres ens vam basar en l'última diada de Tots Sants, que l'Ajuntament i amb les colles això ja van determinar de tots els camions i furgons que hi havia allà, treure'ls i només deixar l'estructura de les tarimes de les televisions i això, i tots aquells camions desplaçar-los a la plaça Constitució, perquè tot allò que pots guanyar perquè la gent s'hi posi. Ocupar molt de lloc, delimitar molt el carrer Sant Joan i creiem que han d'anar fora. I per altra banda, la façana ens trobem amb una petició de les colles. Les colles ens diuen, sobretot principalment les de Valls, ens deien que a la plaça del Blat ells havien, la gent davant de la façana no
no hi deixaven estar, només castellers, i per tant nosaltres creiem que això ho hem d'aplicar aquí perquè si per temes de seguretat, que un castell s'obri, qualsevol cosa, la gent que està a la façana pot prendre molt de mal, i per seguretat doncs aquest any ja vam parlar amb l'Ajuntament que fiqui una persona responsable allà, bueno, no sé si serà la policia o serà algun responsable, de que només passin castellers i gent amb samarreta que vagi a fer pinya, perquè qualsevol tipus de cotxet... Vam anar a veure totes les colles, no havíem parlat gairebé de castells entre nosaltres, havia sortit algun comentari, enteníem que les tres grans tenien que vindre, però de la quarta no n'havíem parlat. Era un tema que el deixàvem a l'aire. Vam anar a veure totes les colles, vam anar a veure el Jove Tarragona, els Xiquets, els Joves de Valls, i entre aquestes tres estava la decisió. I un cop les vam anar a veure, doncs, bueno, vam valorar una mica, clar, per història, no? Doncs la colla jove té un historial molt important a Vilafranca, ha fet castells els millors de la seva història els ha fet aquí a Vilafranca, se senten molt estimats. La Jove de Tarragona també tenia possibilitats, havia quedat quarta en el rànquing, nosaltres no ens limitàvem a mirar números, però també havia fet intent de 3 de 10 a Santa Tecla, 5 de 9, vull dir, havia fet un primer tram molt important, però les sensacions que deixava en el segon tram de temporada creiem que les joves de Valls anaven amb l'empenta, amb la remodelació de troncs i que creiem que de cara a aquest any que ve havien avançat molta feina, van estar a punt de carregar el 3 de 10 i això era un factor important. I els vam anar reunint amb ells, semblava que les joves de Valls amb molt d'ímpetu, no sé, tenien moltes ganes de vindre a Sant Fèlix, la Jove de Tarragona també, però al final vam escollir-ho, cadascun dels amistosos vam dir una opinió i al final va guanyar les joves de Valls. Xiquets els vam anar a veure evidentment, després de la temporada que havien fet, eren mereixedors d'estar en aquesta final, també creiem, perquè amb la temporada que es va fer, Vilafranca té que valorar totes aquestes colles.